de Renomafana. Hem de fer els vídeos amb l'iPhone perquè ens ha desaparegut la GoPro aquesta nit de l'habitació. Però bueno, si tots els problemes fossin aquests, sempre podria haver sigut més greu, que ens haguessin robat els diners, el passaport, el mòbil. Però bueno, aquí estem i seguirem endavant, que ens queda una setmana. Petonet. E filho está ou não, papai? Eu amo filho também, papai. Sim. Ele vai dizer oi. Olha o cor. Uau, isso é bom. Filho está ou não? Tem lúpulo está ou não? Em 1948. Olha o que ele vai. And also the young and the small one belongs to the kids. Okay. And one stone belongs to for one. That's one leaf. Yeah.